tarda a tothom, benvinguts, hi ha cares conegudes i cares que no les coneixem i potser que és la primera vegada que veniu aquí. Nosaltres estem molt contents de tenir-vos a tots plegats en la segona tarda del web Jardins Jardiners, del grup de Jardins Jardiners, Art, Ciència i Ofici, que està escrit en l'ICEA, l'Institut Català d'Estudis Agraris, i dintre d'aquest mar incomparable que és l'IEC. Aquesta sala, si sortiu i ho mireu després, veureu que està dedicada amb en Joan i en Pere Coromines, que tots dos van ser pare i fill i tots dos savis. És molt important veure tot el que van arribar a fer. Dos prohoms catalans que realment, doncs, tant un com l'altre, un com a escriptor polític i a més, doncs, molt crític i prolífic, perquè aquest va ser el pare que va tenir 9 fills i tots li van sortir llestos, tots llestos, perquè un d'ells és el fill, que és el Joan, que va ser un gran etimòleg i que va treballar aquí també, que va arribar, va morir a Pineda, potser algú encara el va poder conèixer, i va arribar a fer 1 milió de cèl·lules d'aquestes, de paraula per paraula. O sigui que aquestes parets, aquestes cases, estan plenes d'història i m'aniria per les branques. Per tant, com que això no toca, que sapigueu dues coses pràctiques pels que no heu vingut mai aquí. Primer, que en el còrner del davant hi ha uns lavabos per quan fem el descans, per si algú hi vol anar-hi. Que al pis de dalt es pot fer un recorregut ràpid al petit jardí dedicat a la Mercè Rodoreda, que és molt maco. Hi ha moments més que està més florit i moments que està menys florit, però sempre és maco de veure. Després, que ara passo a explicar-vos que nosaltres, amb aquest web, hem volgut posar-nos molt al dia i després us deixarem aquí dues adreces per al Facebook i al Twitter. És a dir, que no caldrà que vingueu cada vegada aquí, podreu estar contínuament en contacte amb Jardins Jardiners. I totes aquelles fotografies maques que vosaltres sabeu, segur que teniu, totes aquelles gravats, llibres, que veieu que ens pot interessar en el web històric de Jardins Jardiners, ja sabeu que ho podeu publicitar i, a més, si no voleu publicitar-ho, ens ho envieu i us ho vindrem a recollir, ho copiarem i ho deixarem en el web. Després, ara ja tinc el goig de presentar-vos en el nostre president, que és en Josep Maria Vives. En Josep Maria Vives és president de l'ICEA, de l'Institut Català, que ens convala a nosaltres, el grup de Jardins i Jardiners. Ell és enginyer agrònom i alguns de vosaltres el coneixeu dels seus temes de la sanitat vegetal. És molt actiu i continuem nosaltres amb un gran amant dels jardins, tant des d'aquí com des dels amics dels jardins, que potser ho coneixeu per allà. Fa moltes xerrades sobre la jardineria i és un gran entès també en arbres, en forestals. Ara últimament estem treballant molt amb el tema dels cursos d'assessors, perquè si alguns de vosaltres sou jardiners, que sapigueu que aquest tema des d'aquí també el toquem transversalment. I finalment només us volia dir que aquí, des del nostre grup, hi ha també un gran contacte, no només amb les instàncies de més a la vora de Catalunya i dels països catalans, sinó que també tenim contactes amb grans universitats estrangeres o amb grans grups de recerca històrica de jardins i jardiners. I això ho anireu veient en el nostre web. Aleshores, perquè sapigueu realment què és el que estem fent, us presentaré ara a la ponent, que és la Teresa Galzerà, que ens explicarà. La senyora Teresa Galzerà forma part del grup Jardins Jardiners i és llicenciada en Filologia per la Universitat de Barcelona, però a més també és tècnica especialista de jardineria. I per tant, tota aquesta feina multidisciplinar que ella ha començat a fer des de sempre, doncs li ha permès, doncs, estar en molts foros. Està, per exemple, també a la Societat Espanyola de Parcs Públics, que li permet tenir una gran informació. I com tots els membres d'aquest grup,
no para d'estudiar. I això fa que d'alguna manera ell us pugui ensenyar des de la vivesa de la creativitat la nostra pàgina web, que serà, comença amb aquest títol, el procés de recerca del patrimoni jardiner. Aniria tres a qual. Sí, parlo... Tu parles tu. Sí, sí, ara, sí. Sí, bé, només un moment molt ràpid, una benvinguda a tothom. En Joaquim Camps ja us ha explicat una mica on esteu. Això és l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Acadèmia de les Ciències i les Lletres de Catalunya. Es va crear el 1907 pel Prat de la Riba i per aquí han passat molts savis de les ciències i de les lletres. Aquest Institut d'Estudis Catalans té unes filials. Una d'aquestes filials és l'Institut Català d'Estudis Agraris, que es va crear l'any 78 i va haver el Congrés de la Cultura Catalana l'any 76 i el debat d'agricultura va ser molt viu i van dir, home, doncs, continuem amb el tema aquest. I es va crear aquesta associació que des del 83 és una de les 28 filials de l'Institut d'Estudis Catalans. La ICEA té 9 seccions que, de tot. Hi ha de boscos, hi ha de vins, hi ha d'estudis rurals, de ramaderia, de fins a 9. Una d'elles és la que porta el Joaquim Camps, que la porta molt bé, i que gràcies a la seva feina ha aconseguit aglutinar tot aquest grup de jardins i jardiners. Ja ho vam dir l'any passat, però cal repetir-ho, que és un grup pluridisciplinar, perquè hi ha de llicenciats en història, són gent que dominen bé la història dels jardins, que dominen bé les tècniques del jardí, i sobretot tenen un denominador comú que és un gran entusiasme pel tema i això fa que es mogui. S'han fet moltes coses. Avui veureu algunes de les que s'han fet. Aquest any doncs, ja s'han encetat, ja parlarem coses importants, un estudi del jardí de Pinya de Rosa, que va ser un jardí que tenia una gran col·lecció de cactus i plantes crasses i que ara es vol reivindicar. Després també hem fet un conveni amb l'Ajuntament de Terrassa per fer un estudi del jardí de Can Freixa i d'altres jardins històrics de Terrassa i sobretot el que s'ha estat fent és molta feina de l'objectiu d'aquesta web, que era recopilar dades de jardins i grans jardiners de Catalunya. Aquí veurem una mica de lo que s'ha fet, però realment penseu que ja hi ha molta informació que potser encara no està al web, però que aquest any mirarem de que la cosa tiri endavant. Res més. Aquí de darrere hi ha tríptics de la ICEA, que si algú es vol apuntar, són 40 euros l'any, que no és molt, i teniu una sèrie, ja s'expliquen totes les avantatges i de més. Vull dir que si algú es vol apuntar a la ICEA, no solament rebreu informació d'actes com aquest i molts altres d'altres temes, sinó que hi podeu participar. Aquest mateix grup està obert a tothom que li agradin els jardins i tingui alguna cosa a dir. Bueno, doncs sense més, que sigui una bona tarda, com l'any passat, i fins després. Sí. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut aquesta segona tarda de jardins i jardiners. Tal com us ha comentat en Josep Maria, el que us fem ara, abans de començar a entrar amb els ponents que tenim per aquesta tarda, és presentar-vos una miqueta tota la feina que hem anat fent des de la primera tarda de jardins i jardiners que vam fer l'any passat i veureu una miqueta en el que ens hem embrancat, com diu la Maria Mercè, en els jardins en el que ens hem anat ficant, a part de també anar fent tota aquesta feina de recopilació de dades, de fitxes temàtiques per penjar a la pàgina web. També ens hem trobat que hi ha hagut algunes persones, algunes institucions que ens han demanat suport i ajuda per fer recerca i per preparar alguns temes diversos, tots ells relacionats amb la jardineria. El primer, tal com us comentava en Josep Maria Vives, ha sigut un acord de col·laboració que hem realitzat amb l'Ajuntament de Terrassa, que ens ha demanat que féssim doncs, una mica de recerca per posar en valor els jardins de la Masia Freixa i poder començar a incoar un expedient per a declarar-lo un bé cultural d'interès local.
A part d'això, també ens ha demanat que féssim una mica de recerca per la resta de jardins que hi ha a la ciutat. La veritat és que hem començat a fer aquesta feina, un grup de nosaltres que hi estem treballant, i ens hem adonat que hi ha molts jardins, alguns d'ells desapareguts, d'altres en no gaire bon estat, però que formen part de la memòria històrica de la ciutat i com a tal mereixen ser reconeguts i a més estudiats, i si podem, doncs, posar-los a disposició tant dels estudiosos com de la ciutadania de Terrassa. Aquest és el cas d'alguns dels jardins que anirem veient. Hem anat trobant documentació, de vegades és molt difícil, està molt dispersa, i en el cas de la Masia Freixa, la Maria Mercè precisament ha fet una feina molt important de recerca, de recull de dades, d'imatges. Ja veieu que el que tenim, doncs, és ho ha anat trobant a diversos fons i ens dona una mica la pauta de com eren els jardins en l'època que es van fer, a l'època que hi vivia la família, tot, doncs, a base d'anar recollint aquestes dades d'aquí i d'allà. Al mateix temps, aquests altres jardins de diverses tipologies que hi ha a la ciutat de Terrassa, també hem iniciat aquesta feina de recollida de dades i de documentació. Ens han aparegut molts jardins, alguns d'ells desapareguts, però amb imatges molt suggeridores del que podien haver estat aquests espais. En aquest cas, el pati de la casa del pintor Vancells, en el que s'hi celebraven, doncs, diversos actes culturals, des de concerts, dansa, i algunes de les imatges que ens han quedat són aquestes. També ens hem trobat, doncs, amb jardins que l'únic que es disposa són dibuixos que fan referència en com eren en el seu moment. En aquest cas, la casa Vinyals, en el que era molt important aquesta peça, aquesta glorieta, per tenir-hi ocells de diverses classes, igual que moltes peces d'aigua amb brolladors en les que hi havia gran quantitat de peixos. Un altre dels jardins importants, els de la Casa Alegre, sobretot perquè en aquesta casa construïda, i el jardí també, a l'any 1865, doncs el jardí estava ornamentat amb uns quants arcs pertanyents al monestir de Sant Pere de les Pueles d'aquí de Barcelona. I, per tant, un jardí que realment tenia un aspecte encantador. També els jardins d'institucions a Terrassa han sigut importants. Totes les institucions, ja fossin de caràcter escolar o d'hospital, o inclús fabrils, comptaven amb espais enjardinats entre el que era el carrer i l'edifici seu de la institució. En aquest cas, el de l'escola industrial, tots ells han patit moltes modificacions al pas del temps, alguns s'han perdut completament, però sí que s'ha pogut recuperar una mica la memòria amb totes aquestes imatges i la documentació que hem anat recollint. En aquest cas, aquest conveni que hem establert amb l'Ajuntament de Terrassa no només passa per la recerca de documentació i la incoació d'aquest expedient per a la Masia Freixa, sinó que tot aquest recull anirà plasmat en una publicació, en una guia divulgativa que es publicarà, esperem que a finals d'aquest any, doncs per fer conèixer a la ciutadania i també als experts tot el que hi ha de patrimoni jardiner a la ciutat. I al mateix temps, també en aquests moments s'està fent una feina de recuperació de la memòria oral, doncs amb entrevistes a persones, ciutadans, que han estat visquent a Terrassa i que coneixen de primera mà el que han sigut els jardins i en tenen la memòria. Per tant, dels jardins, molts d'ells desapareguts, aquestes persones són les que ens estan donant tota una sèrie de referències, que això també es veurà plasmat en un petit documental que també estarà a disposició de tothom. I a mode de conclusió, amb els jardins aquests de Terrassa, per l'any que ve se'ns ha demanat que preparéssim una jornada de treball per presentar
tota aquesta feina feta, que bé, ja puntualment us informarem, doncs, per si esteu interessats per conèixer com acaba tota aquesta feina de recerca que hem estat fent pels jardins de Terrassa. Un altre dels temes en els que estem treballant és els jardins de Pinya de Rosa. Els jardins Pinya de Rosa, amenaçats parcial o totalment per una intervenció urbanística, per tant, els podem perdre si no hi fem alguna cosa, doncs ens ha demanat que intentéssim recopilar tots els fons que hi ha dispersos, la majoria d'ells, com en tot el que és documentació dels jardins, per poder posar-lo en valor i transmetre també en quin estat es troba aquest patrimoni que no hauríem de deixar perdre. Els jardins de Pinya de Rosa es construeixen a l'any 1952, és Ferran Riviera de Caral, un gran afeccionat als jardins qui els crea, amb una gran col·lecció de plantes suculentes, i tot i ser el senyor Riviera un home molt rigorós i que documentava tot el que tenia, malauradament, ara mateix ens ha dit que tot el fons que ell conservava va desaparèixer en una inundació. Per tant, ara mateix això no és accessible, però sí que hem trobat altres maneres de buscar aquests fons documentals dispersos, i un és que els hereus van cedir a l'Institut Botànic de Barcelona una gran quantitat de caixes i imatges, caixes amb diapositives i fotografies, que a través d'un acord establert amb l'Institut Botànic, doncs, hem pogut consultar i estem fent aquest treball de sistematització d'aquest fons. Hem trobat unes 48 capses amb unes 3.600 diapositives i diversos sobres amb fotografies en paper. I ara mateix uns companys hi estan treballant, doncs, fent una mica de sistematització de tot aquest fons que hi ha. També hem trobat que en l'escola Rubió i Tudurí hi ha un fons del professor Panyella, gran amic personal de Ferran Riviere, amb qui va treballar en aquest jardí. Tots dos grans entesos i afeccionats amb les plantes suculentes. Aquí teniu una imatge antiga, no la tenim datada, del jardí, en un dels bons moments. Algunes d'aquestes imatges són de l'estat actual del jardí. I en aquest fons Panyella també hem trobat, doncs, referències a l'organització a la que tots dos perteneixien, a la IOS, la International Organization for Succulent Plants, Succulent Studies, perdó, i els congressos que es van realitzar aquí a Barcelona els anys 61 i 76. I d'algunes de les visites que amb motiu d'aquests congressos es van fer al jardí. També hem pogut realitzar algunes entrevistes amb la filla del senyor Riviere i amb algun dels nets, que també ens han aportat aquesta memòria familiar, personal, sobre com era la vida diària en aquests jardins. També hem pogut entrevistar a treballadors, amics, els masovers de la propietat, que també ens han oferit, doncs, una mica d'informació real i detallada del que era aquest jardí. Així mateix també hem pogut parlar amb un antiquari que va ser el que va comprar algunes de les escultures que ornamentaven el jardí. Per tant, aquests fons també és important de conèixer-lo, i estem traient informació d'allà on podem. Ja veieu que això de la recerca és bastant complicat i ens demana tocar molts fronts. També hem trobat que la família tenia pel·lícules dels jardins que ara mateix estem intentant, doncs, poder visionar per poder-les després posar a disposició dels estudiosos que puguin intentar treballar sobre aquest jardí. Aquí ja veieu unes quantes imatges. Els hivernacles, aquesta és una de les llàstimes, una de les situacions a la que es troba aquests elements del jardí, i la feina que estan fent els companys, doncs,
de buscar i ordenar i sistematitzar tot aquest arxiu de la família Rivière. Una altra de les tasques que estem fent, de les habituals, diríem, són aquestes tertúlies que ja havíem engegat l'any passat amb persones que tenen a veure amb la jardineria, sigui quin sigui el seu lligam amb aquest art. L'última que tenim feta i la que us volem presentar ara uns minuts és la que vam fer amb en Manel Pradell i que va ser realment molt enriquidora, perquè a part de donar-nos informació estrictament de la seva feina, del seu recorregut professional, també personalment ens va emocionar, perquè és un home que ha treballat sempre a la jardineria, ha sigut el seu motiu principal professional, i també vam descobrir algunes coses, alguns de nosaltres amb sorpresa, doncs, que ens va, coses que ja ens imaginàvem, però que ell ens va dir, doncs ens ho va acabar de confirmar. En aquest cas veurem uns minuts, 4 minuts i pico, d'aquesta tertúlia que vam fer, com ell ens explica que és jardiner per casualitat, com va començar a treballar als 10 anys, com va ser un col·laborador de Joan Mirambell, també d'Andreu Batlle, amb qui ens diu que va aprendre moltíssim de la seva feina, i com amb la seva feina diària, quan era jove, de treballar en jardins vora el mar, va ser capaç de descobrir com funcionaven aquest tipus de plantes i quines eren les millors adaptades i què havia de fer per construir jardins ben adaptats en aquestes condicions. Ja veieu, un home autodidacte, ens diu que sense estudis, però que mitjançant el treball que va anar duent a terme al llarg de tota la seva vida es va convertir en un gran expert i un constructor de jardins dels que tenim encara a casa nostra. Ara, doncs, us posarem aquest tall d'entrevista. Jo soc jardiner de casualitat. Vaig començar, soc un producte de la guerra, vaig començar a treballar que tenia 10 anys, perquè tenia el pare a la presó per Rojo. Ens va tocar aquesta banda i ens va tocar el rebre. El pare va posar a la presó perquè estàvem en un poble que teníem un negoci important, i l'any 31, abans de la República, el varen fer alcalde. Llavors, quan va passar tot això... De quin poble era? Ginebra. Ginebra. Sí. D'aquí de la província de Tarragona, ja ho deu saber. De la Ribera d'Ebre. Bueno, el van fer alcalde, va agafar la guerra sí, en alcalde, doncs van passar molt malament. I llavors amb ell, bueno, eren fer jardins per la gent gran. Jo he treballat al Palau Robert i he treballat, estant amb ells, he treballat en aquella casa del carrer Montaner. Que no, no m'ho diguis. Eh? A la casa Muñoz Ramonet. El dels Muñoz, sí. M'acabes de donar una alegria impressionant. Sí? Perquè fa dies que busco qui va treballar-hi. Bueno, doncs jo vaig treballar. I ara on va? I el projecte era del Mirambell? El projecte penso que era del Mirambell. El primer projecte era del Forestier. És possible, sí. Però llavors, m'aniria molt bé que em situessis quan va començar a treballar-hi Mirambell i si vosaltres el veu ajudar. Sí, sí, l'hortícola barcelonesa va desaparèixer. Aquesta empresa que jo vaig treballar, hi havia en Magrinyà i en Sobirana. Els dos, que després un fill del Sobirana ha estat de jardiner a Madrid i això. El de Magrinyà també va continuar de jardiner, però diguem, no li va anar tan bé com l'altre. I jo vaig allà devia tindre 100 anys, o sigui que això devia ser el 56. Sí, senyor. Potser t'enganyo de mig any, eh? No de gaire. I allà es van arrencar unes palmeres del Palau Robert. No, bueno, d'allà o del Muñoz Ramonet parlem? Del carrer Montaner. No, aquest senyor no sé què tenia que veure amb el Palau Robert. Era propietari de les dues coses, del Palau Robert i del carrer Montaner. Bueno, ja en saps tu més que no. No, no. Jo això no ho sabia.
Pues no ho sé, o potser ho he arribat a saber, però amb els anys se m'ha esborrat. I allà traiem unes palmeres molt grans. Jo ja vaig estar amb ells, perquè aquestes palmeres les havien de carregar amb càbries i ternals. No sé si sabeu el que és. Bueno, tothom em penso que no. Vostè sap el que és, càbries i ternals? Un ternal? Bueno, un ternal, sí, amb uns tres peus que eren postes de telèfon. Aquests postes de telèfon que són crossotats o que estan tractats així, doncs els havien amb un eix i feien un tres peus. I allà, a dalt hi penjaven, hi havia una anella, una argolla, que hi penjaven el ternal. I amb allò anaven pujant. Però aquestes palmeres necessitaven 4 o 5 ternals, perquè eren grossíssimes. I és la primera vegada que vaig veure transportar aquestes plantes tan grosses. I llavors portaven aquelles carretes del Mateu i del Mateu, que això ja molts no us en recordareu, que eren planes a Barcelona, amb unes rodes així, i posaven les palmeres, les posaven allà dintre amb dues carretes, perquè amb una carreta no n'hi ha prou, llarguíssima. I llavors me'n recordo que pujaven al carrer Montaner, que els cavalls patinaven, i hi havia 6 o 7 cavalls d'aquells francesos, d'aquells tan grossos. Sí, i al davant, hi anava un ruc petit, que acompanyava l'equip, que aquestes coses, als 14 i 15 anys, feien molta gràcia. Ara encara me'n fan. Deu ser que no hauré crescut prou, però bé, és així. I entraven aquestes coses. I vaig anar-hi molts dies, perquè a vegades pues, els hi faltava un pot de pega de faltar, doncs pues, jo anava cap al cultivador modern, no, davant de l'estació de França, en bicicleta, a buscar-los el pot de pega de faltar, o anar a buscar llavors i totes aquestes coses. Jo soc jardiner de casualitat. Vaig començar, soc un producte de la guerra, Això és el que hem estat fent fins ara i continuem treballant amb altres projectes que encara no els tenim gaire més clars, però bé, seguim treballant i us animem a tots els que vulgueu donar-nos un cop de mà i que us interessi el que estem fent, doncs estem oberts a tota la col·laboració que puguem rebre de part vostra. Moltíssimes gràcies.